Bon dia, Catalunya. Avui ens despertem amb la notícia de 2 morts en un accident de trànsit a les carreteres d'Osona. Ha sigut un cap de setmana negre a les autopistes catalanes. 2 accidents mortals a Girona, un d'un jove de 31 anys i l'altra víctima és un home de 44 anys que ha sigut atropellat per un turista. Detingut un veí de Vic per conduir begut i provocar fins a 3 accidents en una mateixa nit. Presumptament el conductor conduïa borratxo. Més de 1.350.000 persones moren cada any en accidents de trànsit, la mateixa xifra que la de morts per coronavirus el 2020. Muere un ciclista en un choque frontal con un camión en Pratdip, según especifica el Servicio Catalán de Tráfico. Space between, you gotta kill yourself.